terra que estava solta i no ens acabàvem d'animar mai. Bueno, no estem canviant, traurem molta terra de dins. Les fermes estaven canto de resina i fans, paredes. Divendres 8 d'agost. Borró. Les 8:30. Frescoreta a l'ombra. Bon estar. Camí de Borró, a Ròtova. Creuent el primer pont pel racó de la cova i arribent al bancal de Ribera situat a l'ombria del Vernissa, el propietari del qual ha signat també un acord de custòdia en l'Ecomuseu. Al gord del riu, que encara s'aguanta entollat, un grup cridanet de martinets blancs, Greta Garceta. Ens posem a la feina. Una vegada oberts el camí i el marge de Ribera, hem començat amb l'esporgada dels garrofers. Borja i Marc amb perxa i serrac. La resta de l'equip fa llenya i muntons de desfer. L'altra tasca ineludible és la de refer els marges trencats per l'efecte d'erosió del riu, i avui ja ho deixem pràcticament acondicionat per al proper dia començar a ficar pedra. A meitat de matí arrepleguem forces en un bon esmorzar, amanida de tomaca i ceba per acompanyar el panet. Tot un luxe. El propietari dels terrenys, Jesús, col·labora estretament amb nosaltres, com si fora un mes de l'equip. Ens porta una coca de llanda que ha fet la seva dona i que té una pinta irresistible. Divendres 29 d'agost. A les 7:20 quedem en veure'ns amb els voluntaris a l'entrada d'Alfauir. Comença l'eixida cap a la bassa de la Font del Cister, propietat del Centre Excursionista de Ròtova, que ha signat un acord de custòdia amb l'Ecomuseu per a la conservació i la millora de la bassa. No anem a prendre el bany, no, però la cosa té la seva part d'esplai i passar-ho bé, d'una altra manera. Ens dirigim cap allà, ens repartim les ferramentes i ens posem en marxa. Comença la tasca de desbrossar tant l'interior com els voltants de la bassa. Els voluntaris fan ús de corbelles i tisores per a llevar la vegetació que ha fet malbé la bassa, esbarzers, argelagues i un canyar que ha crescut al seu interior i que ha contribuït al clavillament de les parets i el fons. Ara que els voluntaris estan actuant, és el moment que actuem tots i acabem per complir el somni del Centre Excursionista de Ròtova de convertir eixa bassa en un viver per a la cria i protecció d'amfibis. Les coses que havíem comentat que era més complicada era la qüestió de l'ecomuseu, no? Perquè Sí. com ens ho traiem de les mans? Pues la definició teòrica de l'ecomuseu diu que està basat en un pacte en el que la població es fa càrrec del seu patrimoni, però clar, això per a fer-li arribar a la gent, perquè la gent ho entenga, cal dir-los que és bàsicament un museu obert, en el que l'espai visitable és el territori, en aquest cas el territori de la Vall de Vernissa, en el que els elements visitables són el patrimoni cultural i natural de la vall i en el que els principals actors, com serien la població, que han de participar en la gestació d'aquest museu. Sí, jo crec que també la història de que quede clar que volem obrir portes, no? Volem obrir possibilitats que fins ara estaven tancades o no entren en l'actual model territorial, i és crear opcions noves a xicotets propietaris, que la vall en si està repleta de minifundi, no? És principalment tota privada,
i clar, i actualment les administracions no recolzen de ninguna forma a aquests propietaris i sin embargo són ells que habiten la vall, viuen cada dia, la formen i jo crec que aquesta és una de les idees claus de la que Em va agafar les mans i les posa en la terra i em crema per un moment. Tu vens d'ací, no pots canviar això. Ell entenia tot el que deien els arbres, jo només sentia vent. Em va alçar contra el cel per asseure'm els muscles i esclatar la meua ment. Jo sóc d'ací, no puc canviar això. I vaig entendre tot el que deien els arbres, on només sentia vent. Hem de fer més per avançar més. Si és sostenible es farà visible des del meu lloc fins al més remot. Semblar ací per acollir allí, interpretar un altre repertori, salvar a pams el propi territori. Un nou model, un nou poder, per a fer més, no renunciar a res. Hem de fer un esforç per escoltar els arbres, o només quedarà bé. Hem de fer un esforç per escoltar els arbres, o només quedarà bé. Només bé. Només quedarà bé.